El Delta de l'Ebre és un meravellós parc natural i també és un paradís gastronòmic que pot ser gaudit amb els 5 sentits. Et proposem una experiència sensorial que combina aromes, textures i sobretot sabors. Acosta't a la cuina del restaurant La Mar del Delta. La nostra cuina està basada en les receptes típiques i tradicionals del Delta, com l'arròs. Arròs, sobretot, de la varietat bomba, combinat amb marisc i altres productes del Delta. Paella marinera, paella mixta, arròs negre, fins a 14 diferents tipus d'arrossos, així com la fideuà tradicional o la fideuà negra. Com s'han fet sempre, amb l'abundant pesca de mar, de marisma, de llacunes. Tot combina aquí com en cap altre lloc. Receptes que preparen l'esperit per a gaudir d'una cuina tradicional amb els 5 sentits. Sent importants els arrossos, no podem oblidar els guisats de barca, els suquets, els peixos a la planxa, els mariscs de la badia dels alfacs o l'ànec a la cassola i altres riques carns amb el toc de sabor de restaurant La Mar del Delta. Cada any ens visiten persones de tot el món, pel que tenim adaptada la nostra carta als gustos més internacionals. Segur que entre les nostres receptes trobaràs aquella que més t'agradi. Un altre dels atractius del nostre restaurant, a més de la seva cuina, és el seu ampli menjador i la seva terrassa amb vistes a la platja, a la nostra llacuna i al costat de la piscina. Un lloc on gaudir de tapes, aperitius, amanides i, arribat el moment, refrescants còctels preparats al moment. Aquí, cada dia és una festa en tots els sentits.